ja, els alumnes de 6è l'any passat ja van fer una taula allà a la Montjuïca també, però enguany hem volgut, cada any li donarem una miqueta més de visió i ampliarem més el que és el projecte en si per donar-li una mica més d'importància. I per això aquest any fem així, una presentació de cara a l'alumnat de quart, perquè s'animem per l'any que ve, i també els pares que veien la feina que han fet durant tot aquest curs, que és una feina veritablement molt enriquidora i molt bonica. El projecte FER d'emprenedoria és un projecte que ve impulsat des de la Noguera, Segrià Nord. I aquí tenim dos representants, que són la Sònia Bertomeu, és així, i el Rubén Alegre. Alegria, que venen del Consell Comarcal del Baix Ebre. I ells ens explicaran més o menys una mica en què consisteix el projecte en si, perquè són els tècnics especialitzats en això. Bueno, doncs moltes gràcies per haver-nos invitat i moltes gràcies per participar en el projecte. Us expliquem una mica qui som nosaltres. Nosaltres som un consorci per al desenvolupament del Baix Ebre i Montsià i som una entitat que aglutina tots els ajuntaments i consells comarcals de les dues comarques. L'Ajuntament d'Alcanar també participa i col·laborem en moltes coses. I com nosaltres hi ha 11 grups més en tota Catalunya. Són grups, són entitats que treballen per al desenvolupament de les zones rurals. I entre altres coses, portem una cosa que és un projecte de cooperació entre grups i un dels dos projectes és el projecte FER. El projecte FER està coordinat, com bé Sònia, pel grup d'acció local de la Noguera, però hi participen tots els grups de Catalunya i grups d'Estònia, com bé sabeu. I probablement en els propers anys igual hi ha altres llocs d'Europa en se participar. El projecte FER és un projecte, si té l'èxit que té és perquè és molt bonic, és un projecte que promou l'emprenedoria a les zones rurals. L'emprenedoria entre la gent jove. Vosaltres sabeu que un dels grans problemes que tenen les zones rurals aquí a Catalunya i a nivell de tota Europa és el despoblament. La gent jove, quan s'arriba a una edat, marxen a les zones urbanes i d'estos que marxen, tornen els que tornen i cada vegada anem a pitjor en aquest aspecte. Una manera de lluitar contra aquest fet és que la gent jove aprengui, evidentment farà el que voldran, però com a mínim que sàpiguen que és important viure i participar i crear riquesa i crear futur a les zones rurals. I l'emprenedoria és una de les coses que poden treballar, que se poden fer servir en això. L'emprenedoria té un munt de valors positius, el treball ben fet, la rigorositat, la col·laboració, n'hem dit moltíssims, però vull dir, són valors que són molt positius, que són molt bons d'ensenyar als xiquets i a les xiquetes i que pensem que d'alguna manera el futur de les nostres àrees rurals passa per aquí. Donar moltíssimes gràcies també sobretot als col·les perquè a Batos en concret, a l'Escola Marjal, perquè sense la implicació dels mestres i el bon treball que fan tampoc això no seria possible. I bàsicament és això. No sé si vols explicar alguna cosa. Molt bé. El que ha dit ell, a través d'ells ens passen aquest material que repartim a principi de curs i són aquests quadernets. Ja veieu que és una vella, la vella és la fil conductora de la història i a través de la vella els explica als xiquets els problemes que té el seu rusc. També té un rusc a una zona rural i veuen que no produeixen mel i que les abelles també se'n van. És una mica un símil en el que passa a les escoles, a les poblacions rurals. I a través d'això és més amè perquè ells puguen entendre l'esforç que fa aquesta abella per a poder tirar endavant el seu rusc i quines coses ha de millorar i quines coses ha de canviar. Llavors, juntament amb aquesta abella hi ha unes altres companyeres seves que tenen un rol concret. Una és una xerraire, la Zanga, que és més líder, després hi ha una altra que és més treballadora, la Work, i després hi ha una altra que és la Labora, que és la que coordina més. Llavors, clar, agafant aquest rol de les abelles, van buscar els xiquets també, ells
com se senten, si se senten zangues, si se senten líders, si se senten més treballadors, i en base a això, agafant aquests rols i aquests perfils, ells mateixos han creat l'empresa i han creat el seu producte. I ells mateixos s'organitzaven entre ells i per a fer el que ara us presentaran. Enguany de novetat tenim que hem fet un blog exclusiu per al projecte FER. Aquí podeu consultar tot el que s'ha fet durant tot el curs. El blog està dins del blog de l'Escola Marjal. Ja sabeu que és molt fàcil de trobar. Entreu a Google, poseu Escola Marjal i us surt el blog. Anna, aquí has entrat directament o has entrat? Ha entrat a lo de la FER directament. Has entrat aquí del FER? Doncs ho farem així, us ensenyaré com entrar també fàcil, perquè m'ho recordéssiu. Poseu Escola Marjal. Escola Marjal. Aquest és el blog de l'escola, a 9 pàgines, i aquí estan tots els apartats de totes les activitats que se fan per cicles. Teniu el de la biblioteca i els projectes d'emprenedoria. Cliqueu aquí i us porta directament al blog. Aquí al blog teniu tota una explicació de per què se fa aquest projecte aquí a l'Escola Marjal. Entreu a les pestanyes, aquí està tot explicat per què se va escollir de fer aquest projecte tan interessant, ja quan us van exposar ells, els objectius de l'emprenedoria. I aquí teniu també el resum del curs passat. Teniu també totes les entrades del projecte que vam fer l'any passat amb els de sisè. Les fotos i els vídeos i també les entrevistes a l'empresari, a l'empresària en aquest cas que va venir l'any passat. Aquí teniu tota la informació, aquí és el link a la pàgina principal de l'aventura de FER. I aquí al bloc d'entrada teniu ja totes les entrades de tot el que s'ha fet aquest curs. Posarem al principi i així facilitarem. Això és el primer. El que té de bonic aquest projecte també és l'intercanvi que fem, com molt bé ha dit Rubén, en l'escola d'Estònia. Este curs hem estat també aprofitant les classes d'anglès i heu fet un vídeo, presentació de l'escola i del poble, en anglès als xiquets, per a presentar a l'escola d'Estònia que teníem assignada, perquè allà a Estònia també fan el projecte FER, i els vam fer un vídeo de presentació que també el teniu aquí. I ells també ens van enviar el seu vídeo de presentació. A veure... Sí, tant. En anglès, clar, perquè no té
Aquí està el següent vídeo que ja és la presentació dels xiquets d'Estònia que també ens van enviar el seu Christmas navideñ, de Nadal. I després ja vam començar en la primera fase del projecte és quan cridem a l'empresària o a l'empresària. En aquest cas era una empresària local que la tenim aquí entre nosaltres, l'Arantxa García, que molt amablement va venir a explicar-nos el seu projecte d'escoleta a Barcelona, a la Casa de Fusta. Ho va fer de manera excel·lent, els xiquets van estar encantats. Ens va explicar que és una empresa cooperativista, no? Ho diria abans, si no m'equivoco. Cooperativista, sí, associacionista. Associacionista, molt bé. Tenia una llar d'infants, una escoleta a Barcelona, que vam posar en pràctica ella i una altra companya, és així. I també teniu els vídeos aquí, estan molt bé, si teniu temps mireu perquè val la pena. Ens va explicar des de molt estructurat, ja veieu la idea de quan va sortir, per què va treure l'escoleta, els números clave per muntar una empresa, des de quan partim i on anem, els diners que tenim i d'on ho va treure, ens ho va explicar molt bé. Després també ens va explicar els diners que tenien o com es van adaptar al projecte, sinó no pensar més enllà, sinó ser realistes i tocar de peus a terra. També us ho ha explicat molt bé. El local que van aconseguir, com el van aconseguir, el mobiliari d'on el van treure, com el van fabricar, el van treure també de Barcelona, l'hem anat buscant, recordo que m'ha explicat molt interessant també. Les joguines com les van fabricar, també molt important la publicitat pel seu negoci, i després els treballadors i treballadores que tenien a l'escoleta. Està molt bé, de veritat us dic que si podeu mirar-ho val la pena molt. I no res, i a partir d'aquí ja és la tasca d'ells, després que teniu totes aquestes idees al cap de com funcionava una empresa, com ser una mica més emprenedors, doncs ens vam posar nosaltres en marxa i ja està, aquí es posen els xiquets, ho explicarem ells. Si voleu m'ho retirem i ells ja són els protagonistes, sí? Hola.
Hola, me dic Diana i avui estem al projecte FER de l'Escola Marchal. Cada un dels meus companys va fer un prototip del que es va voler, com per exemple la meva companya Paloma va fer un antitallant, la meva companya Nada va fer una esponja amb sabó dintre, el meu company Esteve va pensar de fer una tassa decorada de retribucions de quinquennals. Jo vaig fer un estuig per als restaurants guardar els cubells, els tenedors i les culleres. La meva companya Maria va voler fer un columpio. La meva companya Núria va fer una papelera situada amb les bosses i el meu company Biel, que va ser el guanyador, va tindre la idea de fer un cub amb rodes a baix i situat amb 4 cubs a dintre. Llavors serviria pel vidre, per al cartró, per al plàstic i per al paper. Vam fer votacions i llavors el més votat va ser el del meu company Biel. I vam fer 2 grups i així sortiria un prototip diferent de cada equip. Per posar en pràctica el producte de Biel vam pensar en fer 2 grups i el motiu de per què vam fer 2 grups és perquè així de cada grup sortiria una idea diferent i un producte diferent, com ja veieu. I ara el meu amic Biel ens explicarà els materials que hem necessitat per fer el nostre producte. Els materials que hem necessitat són cartró per fer les tapes, la base del projecte i les rodes, pals de fusta per fer el manillar i per aguantar les bosses, pintura per pintar les tapes i tota la caixa, silicona per a pegar-ho tot, bosses de basura per tirar la basura, cordes per a pegar el manillar, gomes per fer de tope de les rodes, celo per a pegar el logo, paper per fer el logo. I ara la nostra companya Núria ens explicarà la construcció i les rodes. Al principi nosaltres teníem un cartó gran i allargat, però abans vam utilitzar un full de medida gran per fer un prototip en petit i poder passar-lo a gran. Una vegada tinc el prototip fet, el que vam fer és agarrar les medides del cartó gran i començar a detallar-ho i a pegar-ho. Una vegada tindreu tot fet, vam agarrar 2 tires de cartó per fer el separador dels 4 cubs. Ja quan estava tota la capsa feta, el que vam fer eren les rodes. Primer, en un cartó vam dibuixar les rodes, després les vam retallar. Una vegada tindre les rodes retallades, les vam apegar en silicona i per voltar vam ficar silicona per a que estigui més nivelat. Una vegada tindreu fet, vam ficar un pal pel mig. Ens vam donar compte que cada vegada que la roda i la picada en terra es movia i es doblegava. Així que el que vam fer era ficar unes gomes de costat a costat per a que no es mogués tant. I quan teníem totes les rodes fetes, el que vam fer era retallar uns rectangles per poder ficar les rodes que pugui desplaçar-se. Una vegada tindreu les rodes fetes, vam ficar les pals per aquí pel mig i les vam pegar en silicona. Dintre tot fet, vam començar a fer les tapes. Vam agarrar un cartó de medida gran i la vam agarrar les medides de cada cub per saber com medien i poder ficar la tapa. Va haver un petit problema que les tapes cada vegada que manejaven se desplaçaven o se caien. Així que el que vam fer és agarrar i ficar-los, de pegar-los al cub i a la vegada també a la tapa, per a que així no es mogués tant. I després vam començar a fer el manillar. Per el manillar vam utilitzar 3 pals de fusta que es vam pegar en silicona de punta a punta i també vam utilitzar unes cordes per assegurar-ho a baix de tot, per a quan ho desplacéssim vam provar uns pals tipus i que no es mogués tant. I ara, entre tots, direm els inconveniències i els avantatges. La primera inconveniència va ser que quan posàvem la bossa, aquí em tocava en la roda. Llavors vam pensar de posar un pont per a que no toqués. Una altra inconveniència que tenia és que la bossa caïa i per això vam tindre que ficar pals per poder-ho aguantar i perquè no caigués la bossa. També una altra que vam tindre és que les rodes, cada vegada
nosaltres les ficaven, com era un cartó molt fi, se trencaven o se doblegaven. Així que vam pensar en primer rodones i a pegar-les. I un avantatge és que per molt de pes que poséssim hem seguit rodant. Un altre avantatge és que les tapes que es poden ficar joguines, aquí roba, aquí pals de fusta, etc. També una altra és que als restaurants ho poden portar desplaçant-se per agafar les culleres, les forquilles, els gots. Ja està. I ja està. Molt bé. Els materials que hem utilitzat per fer el prototip han sigut cartró, plastilina, goma eva, pincells, grapes, celo, cútex, tisores i palets de fusta. Nosaltres vam tindre la idea de fer un cub gran en una tapa i rodes. A la tapa li vam fer pestanyes per a que encaixi millor. Vam apegar els 5 quadrats amb silicona de manera que ja tenien el cub muntat. La decoració. Per fer la decoració hem utilitzat pintures de color groc, rosa, lila, verd, taronja i blau. També vam utilitzar rodillos i pinzells i el logo guanyador. Primer vam pintar tot de groc i després vam posar ratlles de color rosa i els puntets. La tapa. La tapa mesura 55 centímetres i està formada per cartolina, pintura i pestanyes. Vam tindre la idea de posar darrere la tapa els nostres noms. Primer, tots van dissenyar un logo en l'ordinador i el meu company va elegir el de la Maria i dels altres. I ara la meva companya Maria ens explicarà què és el significat dels logos. Les rodes. El significat del logo és fer la F de fer, la E d'escola i la M de Marjal. I me va sortir fent. I això seria el meu logo. Una part del producte també, com es diu, el projecte, és que busquéssim un logo per al producte. I també vam fer-los en ordinador i després també hi ha un altre vídeo al blog on està el procés d'elecció del logo. Cadascú va fer un logo diferent i després Biel, com va ser el guanyador, ell va triar el logo que més li va agradar per al producte, que va ser la Maria. Les rodes. Per fer les rodes vam tindre problemes perquè vam fer diversos tipus de rodes, però no ens valien. I la primera va ser esta, que volia agafar un palo i ficar una bola de poliespan i cola. I també, quan ho vam ficar aquí, com el palo no arribava hasta aquí al final, no ens valia, vam tindre de canviar i la meva companya Jana va voler fer una en un palet de finet, uns palets finets i uns taps, vam voler ficar-li els taps plastilina i fer un forat. Però els palos eren massa finets i es trencaven. Després, Jana va voler fer en un palo a baix agafat, però el palo de baix es trencava i no arribava.
Després, ja la va fer l'altra vegada que va agafar un rotllo de paper de vàter i li va ficar un tros de cartró per damunt en un palo per dins, però no rodava. Que aquí baix està el forat que li vam voler fer, però no ho vam tindre de tapar una altra vegada perquè no va durar. Després vaig voler fer però vam ficar aquí, que ja este és l'últim, vam ficar 5 cares, vam retallar 5 rodones de cartró i després les vam apegar i les vam pintar. I vam comprar un palo perquè no teníem ningú que arribessi de punta a punta. I ja està. Els avantatges que té la nostra caixa és que si nosaltres li fiquem pes, nosaltres vam tindre un inconvenient que va ser que nosaltres vam ficar un palillo superprimet enganxat en aquestes rodes i quan hi ficàvem molt de pes la caixa s'anava cap avall i el palillo es partia. Llavors es va ficar un palillo més doble amb les rodes enganxades i ara quan li fiquem pes a la caixa, la caixa no ha de ser cap avall fins a la seva línia recta perquè el palo gordo li fa pes cap a dalt. I ara, com més pes li fiquem, igualment roda. I consta que tot això ho han fet ells sols, Bona idea, bé? Sí. Està bonic perquè, com ells mateixos han dit, van fer 2 grups diferents, ells no se veien, els 2 grups, cadascú va fer la seva idea, el seu prototip, basant-se en el de Biel que va fer, i cadascú va pensar diferent. Aquest grup d'aquí van aprovar molts prototips diferents de rodes, perquè cap els hi encaixava bé. L'altre equip, el primer equip, ho van tindre més clar des del principi de com fer-ho. Ells, en canvi, van evolucionar moltíssim en el nivell de les rodes i els eixos. Van passar per moltes fases, però un treball molt bonic han fet. I un altre inconvenient que vam tindre va ser que també vam provar de fer en un prototip menut que no fem forat aquí, un forat com si fos una L menuda, llavors ficar una roda com esta però molt més menuda en un palillo passat per dins, enganxat al forat de la roda per dins. Però el problema que vam tindre és que no rodava prou bé perquè s'enganxava aquí i aquí i no tenia cap solució i llavors vam pensar en un altre prototip que està allí, en un altre prototip de ficar forats a baix i llavors ficar la roda, però vam veure que l'altre equip també ho tenia i llavors el meu company Esteban se li va donar la idea de ficar-ho al costat amb un palo per dintre. Si per exemple este volant amb este prototip no anava bé, ficar-li este volant per a que dels dos se'n formés un que anés més bé. Ara el producte en teoria s'hauria de comercialitzar i vendre's, que és la part final. El que passa que en un curs escolar és molt complicat que poguéssim arribar al caducot, però la idea és aquesta, no? Dels 2 grups, com molt bé ha dit la Iana, dels 2 grups i de les 2 idees, ara l'empresa
seria treure les parts positives més bones de cada prototip, no? Treure els eixos més bons i posar-se en un prototip ja millorat, sí? I ens hem quedat aquí, però jo penso que el treball que han fet ells ha sigut espectacular i han evolucionat molt com a persones, per treballar en equip és molt complicat perquè cadascú pensa diferent, té les seves idees, les seves opinions, han sabut valorar-se, respectar-se i jo estic molt contenta. I ara tots volem animar els de quart perquè l'any que ve ho facin com nosaltres. I hasta aquí la presentació. Això és que ha vingut moltes gràcies per vindre. Espero que us hagi agradat i que veieu que els xiquets que teniu valen la pena. Res, mans? Sí, vale. Des del Consorci del Baix Ebre tenen uns diplomes per l'alumnat i un detallet també, no? Un quadern. Sònia, per favor, pots fer també l'entrega, Joan? Sí? Us anirem cridant i aneu a recollir, vale? I Núria, lleva això del mig. No podran passar. Tot aquí, però no molt. Sí, cap allà, mira. La càmera. Sí, tu també. Paloma, moltes felicitats pel vostre treball. Esteban. Maria. Fantàstic. Us he anat agafant, Sí? Vale. Núria, felicitats. Nada? Sí? Diana. Biel, enhorabona. Molt bé. Des de l'escola també volem oferir-vos un petit obsequi per haver vingut. Gràcies. A veure l'empresària també. Arantxa. Tens un detallet també? És un llibre d'un autor local, que és Ramon Adell, i d'una il·lustradora, que és Maria d'aquí, de l'escola, Judit Giovanni. He pensat que era un detall bonic per a donar-vos. I això és el detallet que vam donar el dia de la trobada, el divendres passat, el dia 7 de juny. Gràcies. Gràcies. Estamos orgullosos de molt. Nos hem de contratar l'Ajuntament perquè ens paguin classes d'una colla i ens envia la vida. Aquests abans sí, obligat correctament. Moltes gràcies. Només felicitar-los perquè realment han fet un treball extraordinari. Que carrega les piles. Veure aquesta gent jove, en aquesta empenta i aquesta saber fer i
La veritat és que surts en... Però és que la feina que fas al despatx després té un resultat al carrer, i és una manera que són molt agraïts. És un dels projectes que tenim, bueno, per a mi dels més agraïts. Des de l'escola estem molt contents i continuarem perquè pensem, Sònia, que potenciar la creativitat, potenciar la iniciativa, potenciar el treball en equip, com se fa en aquest projecte, és molt important. El cooperativisme i el que tenim aquí al territori català, que és una mica gent emprenedora, que puguen quedar-se al territori rural i que es perdin el talent que tenen. Jo m'he quedat tranquil. Els diners ja ho tenim. Al banc. molt bé.